El proper 31 d'agost i fins al 2 de setembre, Mataró acollirà la tercera edició del Posidònia Fest, un festival que comptarà amb Albert Pla com a cap de cartell i, com a novetat, comptarà també amb alguns concerts gratuïts perquè tothom pugui tastar aquesta experiència. I avui, per parlar-ne, ens visita en Carles Moreno, organitzador del Posidònia Fest. Com estàs? Benvingut. Gràcies. Gràcies per acompanyar-nos avui a l'Ona Maresma. Et preguntava ara de fora de micro si ja està tot llest. No sé si encara queden potser detalls, eh? Està tot preparat, però ara comença el compte enrere i les últimes hores. Llavors, doncs, tot preparat, però sempre surten imprevistos que solucionarem, perquè el 31 d'agost, doncs, estigui tot llest, tot a punt. Per qui li agafi de noves, com podríem explicar el que és el Posidònia Fest? El Posidònia Fest és un festival de música que dura 3 dies, que es fa al Port de Mataró, on els artistes estan molt a prop del públic i el públic està molt a prop dels artistes. Val. Com a curiositat, l'escenari només l'aixequem 50 centímetres de terra. D'acord. Això permet que el públic que està assegut, és un festival on el públic està assegut, no és un festival d'anar a saltar com el que vivim ara al Primavera Sound, per exemple, és un festival de petit format, la gent està asseguda, molt a prop del públic, i a partir d'aquí doncs es tracta de gaudir de bona música. Per tant, es trenca doncs, com aquesta barrera, no? Potser dels concerts que podem veure potser al Palau Sant Jordi, no? Amb diferent format i diferents mides, segur, no? Però hi ha com una distància molt curta entre l'intèrpret i el públic. Exacte. Hi ha una anècdota del primer any. Sortíem de la pandèmia, tots amb mascareta, amb mesures de seguretat. Maria del Mar Bonet fa el seu concert, l'acaba i havia de baixar pel lateral de l'escenari, on hi havia l'escala i tot estava previst per allà. I ella es va sentir tan còmoda i tan a prop del públic que va baixar per davant de l'escenari, aquell esglaó de 50 centímetres. Clar, en aquell moment tots ens vam ficar les mans al cap perquè era obligatori portar mascareta, les distàncies de seguretat que havíem de mantenir, etc. I ella, tan tranquil·la, doncs va baixar. El mànager ens deia: porto 32 anys amb la Maria del Mar Bonet i és el primer cop que veig que fa una cosa així. I ella, que és una persona ja d'una certa edat, doncs que havia de tenir unes precaucions una miqueta més elevades pel tema del Covid, doncs no. I després, parlaven amb ella, ens diu: és que m'he sentit tan còmode, tan a prop del públic, que m'ha sortit baixar directament cap a ell. Cap a ell. Doncs això és una miqueta el que aconseguim. L'any passat, en la segona edició, també va haver-hi moments, doncs això, amb el Roger Mas ens diu: jo, perquè havíem quedat que faríem un concert d'una hora i no sé quan, però si no, m'hagués passat tota la nit cantant. Per tant, s'hi senten molt còmodes al públic i també la gent que forma part, no, d'aquest cartell. Avançàvem i dèiem que Albert Pla serà el cap de cartell, no? Però quines més veus hi podrem sentir? Doncs mira, el dijous 31 d'agost tindrem el Pau Brugada i la Celeste Elías. Dijous 31 d'agost, tu abans ho deies, els concerts seran gratuïts. D'acord, molt bé. Divendres 1 de setembre, l'Arnau Viols i l'Albert Pla. I dissabte 2 de setembre, la Mar Grimal, que ve des de Mallorca, juntament amb el Pol Batlle, amb la Rita Payés. Molt bé, carai, doncs un bon cartell, diguem. I encara em deixo els tres artistes del Maresme que sortiran d'una crida que ja ha començat. A través del web, ho he estat veient. De fet, encara entenc que hi poden participar en aquesta crida. Exacte. Fins a finals de... No et sé dir la data ara mateix, i això és fallo meu, però fins a finals d'aquest mes, tothom que vulgui, i fem una crida a tots els músics del Maresme perquè s'inscriguin a través de la web, perquè puguin venir a tocar el Posidònia Fest, tots els concerts seran remunerats. Molt bé, fins al dia 30 de juny hi poden participar, i tots rebran una compensació econòmica per participar-hi, els seleccionats. Els seleccionats rebran una compensació econòmica, i el 10 de juliol serà el dia que direm, doncs mira, els seleccionats en aquests. Això és nou? És una novetat d'enguany, aquesta crida? No. Aquesta és la segona edició, el segon cop que ho fem. L'any passat ens va sorprendre en positiu, perquè vam tenir gairebé 50 propostes musicals. Aquest any, si en tenim 51, ja serem feliços. Molt bé. Vull dir que és una cosa que l'any passat ens va funcionar, teníem una miqueta de por, però ens va funcionar molt bé, i creiem que s'ha de seguir fent, doncs també per apropar la cultura quilòmetre zero Molt bé. Als ciutadans de casa. Del Maresme, totalment. Carles, parlàvem d'aquests concerts gratuïts el primer dia. Quin és l'objectiu de la gratuïtat d'aquesta tanda de concerts?
que tothom pugui gaudir, com a mínim, d'una jornada al Posidònia Fest. Molt bé. Simplement per això. Sempre procurem, sempre hem procurat al cap a les tres edicions ajustar-nos al màxim al preu. Uh-huh. I els concerts de pagament només costen 18 euros. Vull dir que 18 euros per pagar, o sigui, pagar 18 euros per tres concerts no em sembla una cosa molt excessiva. Però encara per facilitar-ho encara una miqueta més, doncs això, fem una jornada gratuïta i després qui vulgui venir als concerts de divendres o dissabte, doncs fantàstic. Molt bé, potser s'ha picat una mica el cuquet, no? Perquè la gent aprovi aquesta experiència que ens explicaves i doncs, escolta, estava prou bé, anem a comprar entrades, no? Si en queden per al dia següent o per l'altre. M'ha agradat això que has dit d'experiència. Perquè el que volem convertir el Posidònia Fest no només és un festival de música on vas a veure un concert, no. Primer hem de pensar que estem en un lloc especial com és el port. El port de Mataró és maco, l'han remodelat i l'han deixat, la veritat és que és molt agradable d'estar-s'hi. A més, tenim una zona que en diem Parc Maresme, on hi ha entitats del Maresme, quilòmetre zero, ens agrada molt això del quilòmetre zero, que parlen sobre la Posidònia, la D.O. Alella, que ens ofereix una copa de vi, hi haurà begudes, hi haurà empreses de quilòmetre zero que ofereixen, per exemple, samarretes, com és l'empresa Maresme Lliure i Tropical. Vull dir que hem creat un espai que, a més, tindrà l'escenari dels artistes del Maresme, que serà agradable de visitar i d'estar per allà. Molt bé. El que els grans festivals en diuen Village, nosaltres en diem Parc Maresme. Molt bé. I amb tot això, Carles, suposo que més enllà de la música i dels artistes, també d'alguna manera cerca promocionar la marca Maresme, no? Amb tot el que ens explicaves, amb aquestes activitats, aquestes entitats i aquests músics de la comarca. Sí. Els de màrqueting en diuen diferenciar-se. Nosaltres en diem estimar-nos casa nostra i promocionar casa nostra. Doncs això, per què hem d'anar a buscar algú que fabrica samarretes de no sé on si a casa en tenim moltes? Doncs tinguem els de casa. Per què hem d'anar a buscar vi de no sé on si a casa tenim una D.O. fantàstica? Doncs que vinguin els de la D.O. Oh, i tant, que sí. Mira, amb tot el que ens explicaves, dèiem que és un festival prou nou, no?, amb aquesta tercera edició, però amb artistes de primer nivell, no? Sí. Per nosaltres, tots són de primer nivell. És a dir, els més mediàtics i els menys mediàtics. Tots són de primer nivell. La Mar Grimal, guanyadora del concurs Sons de la Mediterrània. L'Arnau Viols, guanyador de diversos premis en The Rock. El Pau Brugada, reconegudíssim productor i músic. No són mediàtics 100%, potser algú sí que els coneix, evidentment, però fan una música excel·lent. Per tant, tots siguin mediàtics, és a dir, els coneixem més o menys, són molt bons músics. Molt bé, doncs això és importantíssim també per conèixer-los segurament. Explica'ns com podem aconseguir aquestes entrades. Fàcil, entrar a la web posidoniafest.cat, posidoniafest.cat, i allà es poden comprar. Molt bé, doncs allà trobaran aquestes entrades per poder-hi participar i també d'alguna manera, al final, com dèiem, la marca Maresme funciona molt bé i també entenc que Mataró, no?, com a capital, doncs també treu a relluir, no?, aquests dies, doncs, aquest suport també a la cultura i a la música. Sens dubte, aquest festival, sense la col·laboració del Port de Mataró, sense la col·laboració de l'Ajuntament de Mataró, també el Consell Comarcal, la Diputació, no seria possible. El Port de Mataró, des del minut 1, que vam anar amb la idea, ens van posar facilitats. Molt bé. I això s'ha d'agrair, que un lloc on es dediquen als barcos, que no es dediquen a la cultura, apostin per la cultura, això és d'agrair i bueno, nosaltres estem molt contents. Molt bé. Doncs tot això serà a partir del dia 31, com dèiem, d'agost. Sí. Gràcies, Carles. No sé si ens hem deixat alguna cosa per dir, o més o menys ho hem explicat tot. Jo crec que ho hem explicat tot. La gent convidar la gent que vingui. Exacte, que vinguin, que gaudeixin, que participin i que aconsegueixin també doncs, aquestes entrades, ara que ja hem parlat també d'aquest programa. Exacte. Abans de venir mirava la venda d'entrades i la veritat és que vinc amb un somriure perquè estan funcionant molt bé. Val. És a dir, la venda d'entrades està a un nivell molt alt. Per tant, això vol dir que ens espavilem a comprar-les, eh? Si algú vol venir, que s'espavili, perquè no, sembla que falti molt, però no falta tant. Doncs mira, queda feta aquesta crida. Gràcies, moltes gràcies per acompanyar-nos, Carles. Gràcies, Manel. I anem parlant per conèixer també com va evolucionant tot plegat. Gràcies. Nosaltres seguim endavant per conèixer què passava tal dia com avui.